benvingudes a aquesta segona edició de Projectes que Transformen, aquest espai que l'hem anomenat així, on anirem parlant amb diverses persones que creiem que comparteixen una miqueta l'ideari de transformació que perseguim des de la nostra cooperativa, des de Facto Cooperativa. Avui, en aquesta segona edició, parlarem amb el Pau Llong, que sabeu, raper, economista, actualment en un projecte cooperatiu i que, sens dubte, té avui moltes col·legues que podem parlar amb ell, que seran molt interessants. Merci, Pau, per acceptar. No, gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. És un plaer molt gran. A més, ens coneixem de l'ecosistema cooperatiu, d'haver col·laborat i estic molt content de ser aquí. Volíem començar amb tu una mica xerrant de com t'has apropat, no? Com has arribat a aquest model cooperatiu, com has vinculat el que era les teves vivències anteriors en el món de la música, ara un projecte formatiu, sobre rap, segueixes treballant sobre rap, en escoles, de més, i per què en un projecte cooperatiu? Per què en un projecte cooperatiu és bastant senzill, no? Al final, jo, vinc dels escenaris i de molts altres llocs, perquè algú es pensarà que només he treballat de la música i he fet de tot, com tota la meva generació superprecaritzada, no? De jardiner, de cambrer, de mil coses, però sí que és veritat que tenia una certa cara pública al món de la música i a partir d'aquí faig una transició cap al món més educatiu, podríem dir, en termes generals, no? Llavors, motiva moltíssim el tema de l'aprenentatge i l'educació. Jo sempre ho he fet. De fet, ja abans de fins i tot acabar la carrera o entrar a la universitat, ja feia classes de repàs en acadèmies privades. O sigui, no sé, la qüestió de trobar aquells mecanismes que et permeten transmetre aprenentatges em flipa bastant, no? M'ho passo molt bé, sempre ha sigut molt vocacional d'alguna manera, això, no? Llavors, per què monto una cooperativa quan veig que aquesta activitat que ara desenvolupem en Versembrant funciona guai, té molt bona rebuda als centres? És una aposta, jo crec, l'única aposta coherent, ho diria així, no? És al final què fas? Treballes com a autònom, que ja ho vaig fer durant un any, t'adones que no arribes sola a tot arreu, que a més has de gestionar un munt de coses, paperassa, tal, o sigui, hi ha un punt d'economies d'escala, no? Després en parlarem potser també, o sigui, hi ha un punt d'aprofitar el teu temps i veure que tampoc arribes a tot, i llavors sobretot hi ha la voluntat d'obrir un projecte que hi és col·lectiu, perquè al final la nostra cultura, tant literària com musical, d'alguna manera vinculada al hip-hop i al rap, és una cosa molt col·lectiva, molt de carrer, i convidar gent propera que té interessos similars a que participen en el projecte. Algú dirà, bueno, la manera natural en un sistema com el que vivim és muntar una SL per fer això i jo fer-me CEO d'una empresa on tot de penya que es dedica al rap treballa per mi. Bueno, això és una patutxada, em sembla absurd i em sembla que no és el més eficient, no és el més just, no és el més coherent, no és el que et fa sentir millor quan te'n vas a dormir i, per tant, per això muntem una cooperativa. No és que tinguem cap de nosaltres a priori una vinculació molt clara i efectiva amb l'economia social i solidària, més que, evidentment, haver participat col·lateralment d'alguns projectes, conèixer l'ecosistema, evidentment, i tal, però en aquell moment és que no se'n planteja cap alternativa que aquesta. Comencem a investigar i a veure com ens podem associar per poder compartir la riquesa i el treball i compartir el projecte i els aprenentatges i els coneixements. Abans d'aprofundir una miqueta també, que ens expliquis una mica més què és Versemblant i de més, una pregunta que et volia fer. Tu creus que les competències, no? És un dubte que em genera, les competències que et genera el fet d'haver sigut artista al final són bones per entrar dintre del món educatiu? És a dir, de vegades fem aquest, ni mucho menos, fem aquesta reflexió a la inversa, diguéssim, nosaltres quan fem formacions, que fem formacions d'un àmbit molt tècnic, que a priori tu veuries el temari i diries, hòstia, vaya tostón m'espera. I llavors nosaltres sempre tenim la concepció de que les nostres formacions han de ser diferencials, tu has participat en alguna en la que intentem fer molta broma, molta conya, perquè si no el temari és com infumable, no? I de vegades ho diem, com que has de transformar-te en la formació, a donar una miqueta d'espectacle, ¿no? Sempre amb aquest patiment de si estoy rozando el punto friki, si me vas a querer o me vas a odiar, no? Però que si no la gent com que costa molt, no? De vegades enganxar-la, depèn d'hores, depèn de temes i de més, llavors ho has notat, no? Que aquestes competències, no? Aquestes habilitats que tenies d'una altra banda, al traslladar-les al món educatiu, tot és més fàcil i captes l'atenció amb molta més facilitat? Vale, per no portar-ho al terreny molt personal,
contestaria en termes més genèrics. Jo crec que sí, és molt important. Nosaltres, una de les, com hauràs llegit alguna vegada, potser en algun tuit, o si us ha vingut a les mans el llibre aquest que hem publicat del Rap a l'Aula, o alguna de les conferències que fem a les unis d'educació i tal, una de les coses que nosaltres sempre defensem és que al final un educador no és molt diferent a un artista, d'alguna manera, o que el paper que fa un educador davant d'un grup o una persona que està parlant davant d'un grup no és molt diferent al que fa un artista en un escenari. Al final tu necessites agafar, que la gent atengui el que tu estàs explicant, posar-hi passió, posar-hi emoció, la importància del to de veu, la importància d'interpel·lar la gent, la importància de l'emoció, i al final això, suposo que no és el lloc per desenvolupar-ho molt en detall, no? Però una de les coses, insisteixo, que desenvolupem més és aquesta importància de la música i l'emoció en l'aprenentatge, una cosa que, de fet, la neurociència ha defensat i ha descobert en els últims anys, però que ja fa moltes dècades que es ve demostrant, no? Llavors, clar que a mi, com a persona que, d'alguna manera, en la meva professió, amb aquesta capacitat, entre cometes, que no sé si la tinc gaire, però com a mínim he intentat tenir-la, de captar l'atenció, de que la gent pugui connectar emocionalment, racionalment, amb el que tu estàs dient, musicalment, etc., doncs t'ajuda a arribar a una aula i que l'aula et presti atenció. Sí, nosaltres som... no m'agrada la falsa modèstia, per tant, ho diré sincerament, nosaltres som molt bons fent això. O sigui, jo crec que alguns de nosaltres, tots a la cooperativa, doncs bàsicament això, si hem tingut algun èxit, més enllà de les pràctiques concretes i metodològiques que hem tingut, també ha sigut, en molts casos, arribar a una aula i generar un punt de tensió que un docent, que prou feina té, vull dir que potser té també aquestes habilitats, però també és molt més dur que estigui allà tot l'any fent una mateixa assignatura. O sigui, materialment és molt més difícil que li passi a un docent, però en realitat sí que penso que hauria de tenir aquesta vocació de que passi això a l'aula, no? De que l'aula... Primer de tot, el que es diu, que últimament la gent es riu molt d'això, però jo crec que sí és important que l'alumne estigui molt al centre, que se l'escolti, que el seu relat tingui importància i alhora, doncs això, jugar amb el to de veu, jugar amb les emocions, jugar amb les històries, la importància del relat, no? El Pablo del Río sempre diu que la ment, la psique humana té una estructura narrativa. És important què ets tu, què expliques, què són els alumnes, què expliquen, no sé. Hi ha moltes reflexions sobre aquest tema en el llibre que comentem i no vull ser molt exhaustiu per no avorrir la gent, però sí, tens tota la raó. I, efectivament, tot i això m'agradaria dir, per reivindicar per enèsima vegada la feina dels docents, que a vegades hi ha artistes que són molt dolents fent tallers i fent sessions educatives, perquè no és s'assembla, però no és exactament el mateix, d'acord? I has de tenir uns codis, i has d'entendre què vol dir entrar en una institució, d'acord? No pots dir les mateixes bajanades o barbaritats que dius en un escenari en una aula, per una qüestió de pluralitat i per una qüestió de respectar totes les sensibilitats. Vull dir, hi ha uns equilibris que s'aprenen caminant, diguéssim, que fan que alerta qualsevol que estigui fent bolos o rapejant o cantant qualsevol altre estil, quan entra a una aula a vegades també et quedes esfereït, no? La poca capacitat de comunicació, de vincular-se a un grup, de que el grup la tengui, vull dir que no ho sé. És una cosa que, sí, hem tingut bastant innata la gent del grup en el que estem i hem anat aprenent també. Evidentment també ens hem fotut hòsties i ens han dit mira, doncs aquesta taller no ha funcionat i tal, però majoritàriament estem contents en això i sí, suposo que el pòsit anterior serveix per alguna cosa, sí. Clar, jo crec que molt important això que dius, que el mantenir el hype també és més fàcil quan entres i surts de l'aula, no? Que per aquell docent que està allà tot l'any, de vegades hi ha èpoques que mantindre l'atenció es fa difícil. I amb tot això, això es concreta, no? en Versemblant. Llavors m'agradaria aprofundir una mica més en què feu, en els teus inicis, crec que previ a muntar el projecte amb altres companys i companyes vas començar a provar el projecte, es van fer virals alguns vídeos teus a l'aula, no? on potser de vegades el projecte de Versemblant explicat no és tan impactant com alguns vídeos que es veuen una mica del treball que fas a l'aula i de més, i una miqueta veure què feu a Versemblant i una miqueta l'equip. Bàsicament, la cooperativa el que pretén és diverses coses, però connectar el món de la cultura, en aquest cas musical, i d'una escena molt concreta amb l'educació, o sigui, en coherència en el principi social ecofuncional de que les portes d'una escola han d'estar obertes al que passa fora, no el que passa al mercat, perquè, alerta, els liberals també defensen que l'escola estigui orientada al que passa fora, pensant sempre en que les escoles estiguin orientades a nodrir de proletaris i precaris al mercat laboral. No això, sinó el que passa des d'una perspectiva social, cultural, interessant,
en una societat que tingui les portes obertes a l'escola. Llavors, nosaltres intentem que gent que està més o menys vinculada als escenaris o ho ha estat i que pot aportar aquests coneixements, en aquest cas d'escriptura literària i de producció musical, entri a les escoles des d'aquest punt d'expertesa, però alhora amb l'únic objectiu de fomentar la creativitat, de donar eines perquè els xavals s'apropin d'aquests recursos mètrics, fonètics, de figures literàries, recursos literaris, fins i tot de skills de producció audiovisual, de tot el que puguin necessitar per ells també ser subjecte actiu i creatiu a l'hora de construir un tema o de començar la seva carrera, si volen, o el que sigui. No? Aquest és una mica l'objectiu. Aquest objectiu, per cert, l'idea de que hi hagi una certa connexió generacional i artística amb l'escola, a mi també m'ha portat a reflexionar molt, després d'uns quants anys de fer-ho, de si persones com jo, que ara fa temps que no estem als escenaris per diversos motius i que estem una mica més tranquils, en realitat, doncs té sentit que estiguem molt més temps anant als instituts. Jo, de moment, és una cosa que m'ho passo molt bé i crec que està funcionant molt bé, no? I parlant amb els docents, jo rebo una resposta molt positiva. Però crec que l'interessant de Versemblant en termes de futur és que si jo no hi soc o no hi és no sé qui, segueixi existint com un projecte que vincula artistes que tenen una presència molt activa, per això nosaltres aquest any hem començat a comptar amb col·laboracions noves, la Elane, la Santa Salut, que ja m'ha acompanyat a fer uns tallers a Salt i tal, i l'escola, no? Perquè al final un també ha de ser una mica humil i entendre que quan tingui 45 o 50 pals, doncs potser no tindrà aquest enganxe que té la gent més jove i fins i tot haurà viscut i nascut en un univers ecològic cultural molt diferent al dels nanos i potser costarà molt més aquest diàleg, no? Potser no, ja ho veurem. Però bueno, la idea, com et dic, de la cooperativa és aquesta. Llavors, com ho fem en lo concret? Doncs fent tallers de rap, tallers de producció musical, tallers de break, tallers de grafiti, però sobretot ens hem especialitzat en els tallers de rap. Oferim diferents formats, des d'una pindoleta molt concreta, que sigui com un carmelet de 2 hores, molt intens, que són tallers que són bolos, pràcticament, recuperant el que dèiem abans de la vinculació artista-educador. És a dir, entres allà i surts amb 10 quilos menys, no? Perquè has de plantejar un marc de debat crític sobre alguna temàtica que et plantegin els docents, has de desplegar uns certs aprenentatges tècnics, no? Com et deia, nosaltres utilitzem un mediador que li diem el mediador dels 16 punts, que ens permet visualitzar recursos literaris dins la música, no? Llavors, a partir d'aquí parlem de mètrica, parlem de rima. Bueno, això ho has de fer en 2 hores, que a la tercera part del taller els xavals i xavales intentin començar a escriure, per tant, trenquin el gel, i finalment el que nosaltres diem un tancament funcional que es basa en que els nanos i nanes participin activament ensenyant el que han fet. Llavors, clar, això en 2 hores és molt atropellat, ho intentem fer, però no és fàcil, i llavors els altres formats ja són de més sessions, on fins i tot acaben amb una gravació d'àudio o amb un videoclip, com has dit tu, i això, sobretot, és el 80% de l'activitat de Versemblant. Ho fem en centres públics, sobretot a secundària, a finals de secundària, però també estem fent primària, estem fent universitats, perquè, com et dic, hem tingut una rebuda molt bona des d'un punt de vista acadèmic en tota la gent que es dedica a la llengua, a treballar la llengua i a reflexionar sobre com es treballa la llengua, no? Per tant, l'altre dia vaig tenir, per exemple, una formació en mestres de primària i secundària amb 10 o 12 alumnes, que en aquest cas són professors, per conèixer una mica què és el que fem. Alhora també fem sessions de formació per gent que es dedica més a l'educació i a la psicologia de l'educació i com funciona l'educació, el que discutíem fa un moment, no? Llavors, una mica abarquem tots aquests àmbits. Però el nucli és això, és intentar anar als instituts i connectar amb la capacitat de crear coses dels nanos que, malauradament, està molt adormida o està molt més del que ho hauria d'estar, no? Nosaltres també... Disculpa si m'enrotllo, intentaré no enrotllar-me més amb això, però això m'apassiona molt, però sí que nosaltres diagnostiquem molt verbalisme als instituts, molt informacionalisme, la idea, com s'ha criticat moltes vegades, però crec que amb raó, de que al final la feina als instituts està molt encara de passar exàmens, adquirir coneixements que s'esborren del cap molt ràpidament i no tant en desenvolupar, podríem dir, aprenentatges significatius. I, sobretot, que el cos, el ritme, l'expressivitat, el teatre, la dansa, la narració està completament fora de l'escola, no? I un dels autors que a nosaltres més ens ha commocionat, que és Pablo del Río, sempre explica que bàsicament això hauria de ser el cor de l'educació. Que el que s'ha considerat les maries de l'educació haurien de ser el cor de l'educació en una societat que no necessita més desenvolupament cognitiu, perquè va sobrada de desenvolupament cognitiu i tecnològic, i màquines i robots que fan de tot, sinó que necessita una orientació moral, la capacitat de transformar els nostres sentiments i construir plans de futur, i tot això es fa amb psicotècnies del sentiment, diem nosaltres, que són l'obra d'art, que és l'obra literària, la novel·la, el poema, i en aquest cas també, per què no, el rap, no? Llavors, aquesta és una mica la filosofia. Obrir les portes dels instituts i de qualsevol altre centre per posar aquestes pràctiques al vell mig i que serveixin d'alguna cosa. Respecte a això, t'ha sorprès cap a positiu o cap a negatiu l'impacte, no?
hi ha com molt aquest mantra de que l'educació està molt enfocada a una vessant molt pragmàtica i que això limita l'àmbit creatiu. Tu et trobes realment això? Sabem que la docència i la tipologia d'una docència està canviant moltíssim, però tu et trobes realment això? Creus que costa? La gent és participativa? Veus que hi ha alguna coseta allà darrere? Això és una pregunta que podria estar aquí hores i a veure com la sintetitzo. Hi ha de tot. Primer de tot, nosaltres, els que... Jo sempre dic el mateix, però és que vull començar dient-ho perquè si no semblem uns listillos que entrem a les escoles i plantegem coses que docents i persones que han estat intentant transformar l'educació des de fa molts anys doncs segurament ja han picat pedra en aquest sentit i, per tant, no estem inventant res. Sobretot el primer que voldria dir és que no anem d'inventors de res. Però, i per tant, per no anar d'inventors de res, sempre reconeixem que hi ha una diversitat segregada, una realitat segregada i de precarietat a les escoles brutal i que amb aquesta realitat material és molt difícil transformar educativament res. O sigui, no es tracta, seria molt idealista i molt poc materialista, per tant, molt poc d'esquerres, pensar que un pot transformar l'educació amb bons discursos i amb molt bones intencions. Mira, com que l'Oriol i el Pau tenen molt bones idees sobre el tema de l'educació, arribaran a l'escola i a l'escola no. Si tens les ràtios que tens, les aules que tens, la connectivitat a internet que tens, el número de docents que tens, les condicions laborals dels docents que tens i tantes altres coses, és molt difícil atendre el principi ecològic, el que hem dit abans, el principi de flexibilitat, és a dir, que cada alumne és diferent i té unes necessitats diferents, la idea de posar l'alumne al centre, la idea de que la vida i el projecte vital del nano és central. Molts profes intenten fer això i no poden. Per tant, primer de tot, com a gent d'esquerres, el que hem de demanar és inversió, que es posi al centre les polítiques educatives, etc. Però sí que és veritat que, dit això, crec, i això és un debat que a vegades a mi em posa una mica nerviós, hi ha gent que tinc la sensació que es recolza una mica en això, en aquesta realitat dura material, per no canviar algunes coses que s'haurien de canviar, macho. O sigui, hi ha com un debat de sords que a mi em posa nerviós realment. O sigui, en Versemblant hem intentat també, a part de fer tallers, generar algunes càpsules que ara jo vull seguir treballant, no? Per exemple, seure amb alguna persona d'aquest sector renovador de l'educació i alguna persona d'aquest sector més old school, perquè ens entenguem, diverses persones i que pugui haver un diàleg una mica fructífer, perquè jo tinc la sensació que hi ha un diàleg una mica de sords. Els old school, per dir-ho així, estan tot el dia dient aquests renovadors són víctimes del BBVA i del capital privat que està volent privatitzar les escoles, això de l'educació emocional és una merda, que dius... O sigui, és un argument superfuncionalista, perquè al final és cert que el BBVA i moltes fundacions privades han fet el joc a una certa transformació educativa, però això no vol dir que per se alguna de les coses que estan plantejant estigui malament, si no estem fotuts. Si els nostres enemics, cada vegada que diuen que alguna cosa mola, l'hem de tirar a la paperera, que és el típic funcionalisme d'esquerres d'estar per casa, malament. I, per altra banda, els renovadors, també hi ha gent que ha fet una investigació rigorosa i que està intentant aplicar altres didàctiques que funcionen i que estan en relació amb com s'està demostrant que aprèn l'ésser humà. O sigui, és una cosa rigorosa, però també hi ha molta gent que tira de magufades i que parla d'això, de posar l'alumne al centre i d'algunes barrabassades i que no té ni punyetera idea del que està fent o no sap exactament com ho hauria de fer. Per tant, crec que hi ha com un camí... És un moment superinteressant a l'educació ara mateix. Per això a nosaltres ens apassiona tant. Hi ha moltíssima gent discutint sobre què s'ha de fer. L'educació, l'escola 21, això és la caixa, els altres no, perquè tu... Hi ha un diàleg una mica de sords. I a mi això sí que realment em posa nerviós, perquè crec que tots els agents realment, en el fons, estan interessats en transformar l'educació en termes positius, però en realitat tothom està com etiquetat i no es parla realment de què és el que podria canviar, no? Per tant, dit això, aterrant més concretament el que em deies, nosaltres trobem, evidentment, les dificultats que un projecte com aquest té en un espai on això no s'acostuma a fer. És a dir, però alhora els fruits de que quan passa, la recompensa des d'una perspectiva de l'educador i del grup és fantàstica, no? O sigui, que tu et trobis, com ens hem trobat aquestes setmanes, jo repeteixo molt això, però és que ens passa molt sovint. També ens passa gent que no connecta amb l'activitat i està completament desquiciada, que després, si vols, en parlem, perquè amb la pandèmia ha sigut bastant bèstia el que està passant als col·les i crec que hi ha poques veus que ho expliquin. Però sí que et trobes moltes persones que potser ho estan passant molt malament a casa, que el seu pare ha perdut la feina, que la seva àvia s'ha mort per la pandèmia, per exemple, que els hi costa omplir la nevera, que, a més, estan en una edat que haurien d'estar socialitzant-se i fotent copes amb els col·legues o fotent pels primers porros o el que sigui que fotin i tal, que vulguin fotre, i estan tancats sense relacionar-se amb ningú, sense donar-se les mans, sense res, i que, quan agafen aquesta activitat expliquen coses que se't trenca el cor, o que se'ls trenca el cor amb ells i es posen a plorar a classe. Llavors, l'escola ha de ser un lloc on aquestes coses passin? Jo crec que sí.
Jo crec que sí, que una institució republicana com l'escola no ha d'atendre només a capacitar tècnicament a gent perquè sigui molt especialista en una disciplina concreta, sinó que ha de construir persones. I aquesta construcció de la persona, com et deia abans, hi ha un desenvolupament teòric molt vast que explica que es fa, insisteixo, a través de l'art, a través de la literatura, a través de la música, a través de moltes coses, moltes psicotècnies que estan completament desplaçades de l'escola. Especialment de l'institut, de l'escola no tant. Jo els deia l'altre dia a profes de primària que això a primària passa molt més. La meva companya és mestra de primària i m'encanta la feina que fan. O sigui, tots tenim el record de l'escola de primària que feies coses guapíssimes i que... Però arriba un moment que això es castra. L'educació consisteix en que arriba un moment a partir del qual tot el que tu potser t'ha motivat o té a veure amb les teves vocacions se'n va cagar i tu t'has de triar entre fer ciències o lletres i les ciències, doncs, jo què sé, si ets economista, si ets no sé què, m'explico? I es perden moltíssimes coses, no? Llavors, bé, ens trobem amb coses i manifestacions concretes d'aquest dolor, d'aquest patiment, d'aquesta emoció i per això ens ho passem bé i penso que alguns profes també pensen que és important el que fem. No és mèrit nostre, és el tipus d'activitat que recuperem per l'aula. La idea de dir-li a un xaval la teva veu importa, escriu, rapeja davant de l'aula a veure què passa, o canta, o no sé, comparteixo-ho, utilitzant no el meu discurs només, sinó referències artístiques que els puguin emocionar. Uau, veus un videoclip, hi ha gent que es posa a plorar després de veure segons quins temes, no? Depèn de segons quins clips en una època com la que estem tan dura, com us dic, els nanos ho estan passant molt malament. Jo realment passo molta pena pels nanos i acabo, si vols, amb això la pregunta, que m'enrotllo molt, però vull fer aquesta pinzellada. O sigui, ho passo molt malament perquè penso, mira, jo tinc 38 pals i, evidentment, ho estic passant malament com tanta gent, però al final ja ho he fet una mica tota la vida, no sé com dir-ho. Però un xaval de 13 o 14 anys, el que està vivint aquest any i pico, és una locura, eh? O sigui, en el moment, insisteixo, en el que hauria d'estar... O sigui, estem treballant per mi, el graó més sensible del patiment de la pandèmia, que és la gent que està començant a ser adulta en un món absolutament trencat socialment i culturalment i de forma comunitària, no? I com els podrà marcar això és que encara no està ni escrit. Per tant, bueno, què ens trobem també? Pues gent que passa de l'activitat també, que no m'hi havia trobat mai, gent que està completament enganxada al mòbil i profes que han desistit de fer treure els mòbils de l'aula i vas allà i dius, però no m'ho puc creure, o sigui, què està passant aquí, no? M'hi he trobat alguna vegada aquest principi d'any, molt poques, val? Perquè moltes aules funcionen molt bé. Però vull dir, ens trobem de tot, tio, ens trobem la pluralitat del que són els centres educatius i la vida educativa d'aquest país perquè anem a tot arreu, bàsicament, o trepitgem tot tipus d'instituts, sí. Vull saltar de tema, però et faig una... A veure què en penses d'això, vinculat encara a aquest tema. Potser també el que dius, no? Que potser ara s'està modificant més i sembla, no?, que d'uns anys cap aquí, sobretot des del punt de vista de l'administració pública, els centres estan més oberts a repensar-se el model educatiu. De fet, no?, a les institucions públiques, depèn de l'institut, té una forma de treball diferent, fins i tot fan el que li diuen projectes cooperatius, treballen molt més per competències. Sí que és cert que quan més puges en l'escala, diguéssim, no?, que quan més avances això es va trencant, encara per competències una mica més elevades encara no han trobat la tecla i acaba tot centrant-se en un examen final que t'avaluarà i et donarà aquella competència. I jo crec que, en general, tampoc el món educatiu ha sapigut encara donar-li la solució a allò, però bueno, crec que va en camí, que s'han notat modificacions. Però per lo que deies, no?, de si el tema de la gestió emocional o el tema de l'expressió de sentiments i del patiment dels alumnes a la classe és una cosa que ha de passar o no. Jo també em plantejava amb el que deies dels profes old school, que tots tenim en ment, de realment, segurament ells pensen que també ha de passar, però mai el propi professorat potser ha tingut la formació per portar aquesta gestió emocional dintre de l'aula, no? És a dir, que evita que passi, perquè si li passa no sap com reaccionar ell i no sap com reaccionar ell davant d'altres 29 xavals que normalment faran... No passa sempre, però que depèn de l'edat, pot ser que allò acabi en un escarni, no? Llavors, aquello li genera una situació complicada i ho frena una mica, no? Tinc aquesta sensació. A mi no m'agrada situar molt el debat en termes d'un professor concret perquè, insisteixo, crec que responsabilitza, o sigui, centra la responsabilitat del que passa amb un professor. Però sí que és veritat que els professors tenen una responsabilitat, perquè si tu ets un docent i vas allà a escalfar el pandero i a no preguntar-te si està funcionant el que fas, que jo crec que no n'hi ha pràcticament d'aquests, perquè molts o la majoria són vocacionals, doncs malament, no? Però sí que és veritat, jo a vegades he pensat en això que dius, tot i que, insisteixo, dic, no m'agrada parlar individualment d'un professor, quan he pensat en les dificultats d'algunes persones d'una certa edat de rebre aquestes propostes transformadores amb una mica de recel,
també penso, precisament, que sent coherent aquesta psicologia històrico-cultural que posa tant en valor la biografia, la història, el relat, la cultura, quan tu portes tota una vida fent una cosa d'una manera, tampoc et mola que vingui algú i et digui que el que has fet potser no estava del tot bé. És molt difícil assumir això. No ho dic amb sorna, O sigui, potser em passa a mi. O sigui, potser d'aquí 10 anys que jo estic fent això, resulta que el que estic fent resulta que no és gens útil i algú m'ho està intentant dir i jo no vull escoltar. Perquè som així, els éssers humans, tio, no som éssers de llum. Llavors, crec que hi ha un punt que els hi costa o que costa per això, perquè si tu has vingut defensant que totes aquestes invectives transformadores de l'educació eren un complot del capital, perquè és que es diu així, per introduir, o sigui, per proletaritzar els nanos i fer-los més submisos i més adaptables al mercat laboral, i tu vas amb aquest xip tota l'estona, qualsevol cosa que et qüestioni el que tu estàs fent o que et proposi que vagis cap a un altre lloc, ho veuràs com ho inseriràs per aquest viatge de confirmació en aquesta història. Fins al punt que potser pensaràs que Versemblant, que és una cooperativa de treball autogestionària de gent que som comunistes pràcticament tots, pensaràs que som una gent del BBVA que està entrant al teu col·le per... Saps el que et vull dir? M'estic enfotint una mica d'aquest perfil a l'escola i no volia fer-ho, però sí que penso que a vegades ens passa això. Ens costa molt a tots acceptar raonaments que qüestionin la nostra identitat i la nostra essència. Mira si és important treballar la identitat a l'escola i treballar la capacitat d'autocrítica i treballar la capacitat de revisió biogràfica d'un mateix, no? El Pablo del Río sempre diu el diari. El diari abans s'utilitzava molt a l'escola, avui no l'utilitza ningú. La idea de tu arribar a casa teva i fer balanç del que has fet durant el dia, no? Quines eines et dona per projectar-te en el futur, què ha passat aquí, com... Bueno, 1000 coses que no s'utilitzen. Jo no estic en contra dels exàmens, alerta, perquè a vegades també els plantejaments renovadors se'ns estigmatitza simplificant el propòsit. O sigui, jo crec que es poden fer exàmens, clar que se'n poden fer, i l'avaluació està molt bé que es faci, però crec que el problema no és que se'n faci, el problema és que sigui l'únic objectiu. O sigui, que l'única motivació en el sistema d'activitat escola que hi hagi sigui que treguis una bona nota per entrar a la universitat a la CELE. I després que triguis una carrera per tal. Quan en realitat la majoria de gent que fa la prematriculació de la CELE no té ni punyetera idea de què vol estudiar, perquè precisament té problemes d'orientació, com tenim tots a la vida, i no sap exactament què vol fer, i per tant necessita espais molt més que connectin amb les seves necessitats i amb les necessitats de la comunitat i de reflexió crítica per entendre quin és el seu paper en el món. No, jo és que vull ser... Jo vaig matricular-me d'enginyeria química, tio, amb tots els respectes pels enginyers químics, val? I tal, però per què? Perquè segur que hi ha molta gent que és vocacional, però i per què un tio com jo va fer això? No tenia ni idea, per molt de listillo que anés amb 18 anys, que segurament anava molt de listillo, no tenia ni idea del que... Sí que és cert que un aire a Walter White ara mateix. Exacte, però pobre de solemnitat. Però saps què vull dir? Quan es diu la gent que fa orientació professional als centres, bueno, ara ens posaríem una altra general, és igual, no vull desenvolupar això, però, hòstia, és que l'orientació professional és orientació a la vida, tio. El que necessites és saber què vols fer a la vida, quins problemes hi ha al teu entorn, què és el que genera desigualtat, què és el que genera dificultat d'entrar a segons quines feines, i en base a això tu pots prendre decisions adultes. Però en base a... També viu l'educació en aquesta ficció de que si tu, que és una ficció meritocràtica absurda en el capitalisme, que si tu excel·leixes molt en el teu àmbit i t'agrada molt una cosa, trobaràs feina de lo teu. I això és una pantomima, per l'amor de Déu. I és el primer que dic als alumnes quan fem una reflexió crítica sobre l'educació i tenen ganes de fer-la, que és dir, portem tota la vida, segurament portes tota la vida pensant que has d'estar aquí treballant a fondo perquè si treballes a fondo estaràs recompensat. Penya, això és mentida. Mira l'atur que hi ha juvenil, mira les taxes de fracàs escolar que hi ha, i mira quanta gent que té una o dues carreres o un màster no té curro de lo seu. Mira els números. Llavors, tothom viu de la ficció que ell no serà el que es fotrà el pinyo en aquest camí, però és que en realitat és que la majoria se'l fot, ens el fotem tots. Per tant, a l'escola ha de ser un lloc on aquestes reflexions que estic fent tinguin lloc? Jo crec que sí. Serà molt il·luminador per un xaval adonar-se i dir, hòstia, vale, anem a parlar d'això, què està passant? Jo, si vull ser, no sé, des d'una perspectiva materialista, jo els dic, hòstia, per què en aquest poble... per què penseu que un 30% dels xavals acaben fent pa? Doncs perquè hi ha una panificadora aquí al costat que fa cursos de formació ocupacional. Vosaltres penseu que les vostres vocacions tenen a veure amb el pa perquè sí? És a dir, és entendre els condicionants materials i econòmics del teu entorn, ser crític i a partir d'aquí construir-te en el marge que puguis el teu projecte personal i col·lectiu. No? Llavors, bueno, que l'escola ha de renunciar a fer això?
doncs vaya drama a l'escola, realment. O sigui, no hauria de renunciar a fer això a l'escola. Aquest missatge a mi em sorprèn, i de vegades ho comentem, que està com molt traslladat fins i tot, no?, aquest missatge de si t'empenyes molt en una cosa concreta i tal, t'acabarà sortint, no? Un missatge com molt liberal, d'emprenedoria com a centre de... Jo estic super sorprès de lo traslladat que està també el món de l'economia social. Estic super sorprès. A més, amb un component encara pitjor, que és, com a més el meu projecte té un valor social i socialment mola, sí o sí ha de sortir. I sí que és cert que això també és molt poc popular, però sí que és cert que també hi ha un punt de dir que segur que ets el millor en el que fas, però potser el que fas no li agrada a ningú o ningú ho necessita. Sé que això té una lògica també de mercat i que és molt poc popular, però també és una realitat. És a dir, que això tu trobaràs, no? I que ara mateix estem com molt poc preparats per afrontar això. Però et volia canviar de tema, agafant una coseta que has dit abans. Sí, perquè si no cada tema... Canvio de tema parcialment, ja ho veuràs, perquè realment vull seguir encara amb una coseta que has dit, que crec que el cas de Versemblant potser és més... ens serveix com a exemple. Tu mencionaves, no? Clar, en el vostre projecte en concret, penseu que té sentit que quan esteu a l'aula estigueu encara molt vinculats artísticament a per dir-ho d'alguna manera, les tendències o la repercussió que teniu sobre els xavals que hi ha a l'aula. Bé, per resumir una mica, Sí. I que potser, conforme aneu agafant una edat, no té sentit que feu aquella tipologia de feina, no? Clar, això és un superrepte per a una organització. És a dir, això li passa a totes les organitzacions en l'àmbit tecnològic, en el que deies, en la forma de fer, no? A ningú li agrada dir que com ho feies abans ja no es fa, es fa d'una altra manera, que és més productiva, que funciona millor, que tal. Clar, en el teu cas, aquests horitzons, per lo que em planteja, estan més aviat, no? I això és sempre un repte per totes les organitzacions i per la nostra societat en general, de dir què fem amb aquella gent que es va fent gran, que ha consolidat una manera de fer durant molts anys i ara no sabem exactament on situar-la, no? I sembla com que comencen a molestar dintre de l'empresa, comencen a molestar dintre de les organitzacions, siguin associacions, siguin espais més culturals o divulgatius, fins i tot. Però I tenim una mica de problema amb aquest encaix, no? I una mica com si heu pensat més en aquest horitzó o... Mira, en el nostre cas és molt... O sigui, jo crec que s'ha de distingir les coses. O sigui, jo no comparteixo aquesta idea que la gent més gran de les organitzacions se les hagi de recol·locar perquè crec que tenen un bagatge que la gent jove no té i és importantíssim. Això pot semblar una cantarella típica, però ho crec amb molta fermesa. És més, crec que en aquesta societat que està molt pendent dels likes, molt pendent de l'estètica, molt pendent de la imatge i tal, hi ha una juvenilització, o sigui, hi ha una apologia de la joventut que és lamentable. Saps qui feia una apologia de la joventut? El feixisme italià, que l'himne del feixisme italià es diu la joventut. O sigui, la joventut, quan som joves, abans ho deia, tenim molta força i tenim moltes coses potents i tenim molt poques coses a perdre, però som absolutament imbècils en molts casos. La majoria de gent, és que ho dic així per ser molt provocatiu i molt poc sensible. Tenim un futur per davant i moltes coses per aprendre, però també ens pensem que ho sabem tot i emocionalment som gent totalment per construir. Com les persones adultes tenim un munt de neurosis, tenim un munt de coses que d'allò. I una persona adulta en una organització és molt important. I com més adulta, millor, et diria. Per tant, no vull que aquest relat que he fet sembli una apologia de la gent s'ha de reciclar. Jo el que dic és que en el nostre cas concret, jo sí sempre he posat en valor que més enllà de totes les metodologies, aprenentatges, capacitats innates que puguem tenir cadascun de nosaltres, hi hagi un punt de connexió artista-centre que quan un comença a deixar la seva part, que potser la reprenc d'aquí uns mesos, jo de fet estic escrivint coses, ja ho veurem, però que si un l'abandona, doncs potser perd sentit. Però bueno, ja trobaré una altra feina per fer dintre Versemblant o no, o em dedicaré a una altra cosa, no? Però crec que en el nostre cas específic el que vull dir és que jo no he de pensar en mi, el meu futur, només he de pensar que en el projecte de Versemblant tingui sentit. I que el projecte de Versemblant tingui sentit passa perquè jo, quan surti d'una aula, em senti orgullós del que ha passat i els nanos flipin. Quan jo senti que això no està passant, buscaré la manera de fer una altra cosa, entens el que vull dir? Igual que jo espero que ho faci tota la gent de la cooperativa. Tot i això, insisteixo, també hi ha moltes virtuts dels diferents educadors que som a Versemblant i una persona crec que pot estar 3-4 anys sense produir res nou,
perquè tots tenim èpoques de més sequera creativa i alhora tenim moltes skills per estar a les aules. Per tant, tampoc és una emergència per nosaltres. Però, bueno, ens planteja efectivament un repte. El que passa que hi ha tantes coses a fer en una organització cooperativa que tampoc no ens faltarà feina, no pateixis. Vull dir que si fem uns certs relleus, a més que crema. O sigui, efectivament, tal com ho planteges tu i tal com fem nosaltres als tallers, tio, com et deia, jo, per exemple, perquè la gent s'ho imagini, però jo abans feia triplets, o sigui, 3 tallers seguits de 2 hores i ara no els faig. O sigui, és que no... L'energia que tens a la tercera sessió de 2 hores és absolutament... I precisament si poses en valor el que fas i que quan tu arribis la cosa funcioni, jo com a molt faig 2 tallers cada matí i a vegades un, i si puc un, millor que 2. No? Llavors, en aquest sentit també està bé que hi hagi un relleu perquè un també acaba... És una feina molt exigent, tio. La dels profes, de veritat, és una feina molt exigent. Jo els estimo i els valoro molt i n'he estimat molts de profes perquè realment amb el temps veus que el curro que fan és una passada, no? Sempre es diu, és que tenen moltes vacances i, no sé, l'estrès mental, jo he currat de curros manuals durant molts anys i en fàbriques i, com he dit, de jardiner, de paleta, de manobra i no sé què, i la veritat, a vegades, quan tens aquest estrès, enyores una mica estar unes quantes hores sense haver de parlar amb ningú i tal, i fent una cosa repetitiva. M'explico o no? Vull dir que a vegades estan molt valorades les feines intel·lectuals. No estar en escena tota l'estona, absolutament tota l'estona observat donant, pendent, no sé què, sense poder fer un moment, no? Llavors, ojo perquè no és una feina, tio, que no sigui fàcil, clar. Sí. Vale, ara sí que et començo a canviar de terç totalment. Tiro de prejudicis per provocar-te una miqueta. Vale, com un raper s'interessa per l'economia? És a dir, mons que sempre ens han dit que eren totalment diferenciats, no? Que gairebé utilitzaven parts diferents del cervell. Bueno, el món artístic del món numerets. Com et sorgeix això? Bueno, en realitat, estàs establint una prioritat ontològica entre una cosa i l'altra que no és certa. És a dir, jo no soc primer raper i després economista, perquè jo començo a llegir El Capital infructuosament amb 15 anys, com tanta gent de la meva generació, que no vaig entendre un borrall, però ho vaig intentar. És a dir, la tirada cap a la comprensió de la societat capitalista i de quina és la llei fonamental de la societat capitalista i per què hi ha classes i per què hi ha desigualtat i com funciona el món, doncs m'apareix, com suposo tanta gent, quan començo a militar de molt jove. I no havia començat a rapejar. De fet, jo començo a rapejar... Bueno, sí, havia escrit algun tema per passar l'estona, havia començat a escoltar maquetes, però vull dir que són 2 processos més o menys paral·lels. Llavors, l'economia... Doncs això, m'interessa no només l'economia, la filosofia també, la psicologia en part, amb això de l'educació també he estudiat cosetes de psicologia evolutiva i històrico-cultural, com he explicat abans i tal. Doncs perquè, no sé, és que suposo que com a tothom, perquè m'interessa entendre com funciona el món i m'interessa molt, o sigui, tinc molta tirada per les qüestions teòriques, m'agrada molt, m'ho passo molt bé. O sigui, no és un... Així com sembla que defensant el que defensem a les escoles, defensem que el pes de la teoria no hi hagi de ser i que un no hagi de... Doncs no, jo crec que al final molts aprenentatges també venen sempre que hi hagi motivació, sempre que hagis construït aquella motivació de la lectura, de l'estudi, del repàs, de contrastar diferents teories, etc. I d'aquí neix una mica la meva... Però ja et dic, he donat més voltes que un rellotge i he fracassat estrepitosament sempre perquè he fet massa coses, però vull dir, economia, tinc el títol de fa molt poquet, diguéssim, i vaig intentar fer 1000 coses diferents perquè sempre m'han agradat moltes coses, la veritat, molts temes diferents. I diria que he llegit més filosofia potser que economia. El que sí que és una mica, potser, raro de la meva biografia és que no arribo, diguéssim, no faig el que fan molta gent que pertany a Taifa, no? Al seminari d'economia en el que estic, que és que pateix els horrors de l'economia ortodoxa a la universitat i després fa un camí per intentar de construir-ho, sinó que jo he fet una mica al revés. He passat olímpicament dels neoclàssics i de l'economia ortodoxa i tot això no m'ha interessat en absolut, perquè m'ha semblat una patotxada, sempre des del marxisme, com a mínim, les lectures que n'he fet des de fora, i he treballat l'economia crítica com tanta altra gent al seminari i al final he dit, bueno, doncs vaig a fer la carrera aquesta per veure què expliquen. I realment és desolador, tot i que jo l'he fet en una època que encara no és tan desolador com quan la veu fer, suposo que tu, o el Busqueta, els altres companys que per mi han sigut mestres i referents, perquè llavors sí que era, Keynes era, com un milicià de la Comuna de París per
pels economistes d'aquella època. Ara mateix doncs, hi ha una mica més de... Evidentment, després del fracàs absolut de les tesis ortodoxes i de les tesis neoclàssiques, si no s'ensenyés una mica d'heterodòxia ja seria una vergonya el que passa a les facultats d'economia. Però segueix havent doncs, el tronc de micro, macro i tot això que és sota cavallo i rei i una cosa absolutament infecta que no explica res del món, que no et dona eines per entendre res del que passa al món, ni les crisis, ni res absolutament, però que, bueno, que els neoliberals van aconseguir, amb una fortalesa política molt important, revolucionar totes les acadèmies a nivell mundial, als anys 70, no? I convertir-les en això, en lloc d'un lloc on s'estudia economia política, en un lloc on s'estudia econòmics. No? El Líria sempre posa aquest exemple. És com si a les universitats de física, en lloc d'ensenyar a entendre't per què cau una pedra, t'ensenyessin a tirar-la. Doncs economia, bàsicament, t'ensenyen a fer negoci, en lloc d'ensenyar-te a entendre com funciona l'economia, jo crec. No? Així que bueno, aquest interès crec que l'hauria de tenir qualsevol persona una mica crítica. Què està passant en un moment com el que estem, no? Sobretot sempre aquest encaix el faig també, que ho he explicat diversos cops, però com el que em passava a mi, no? Que normalment aquesta orientació que planteges la gent molts cops la deriva cap a el que deies, cap a filosofia, cap a polítiques, cap a sociologia, no? I de vegades economia costa una miqueta més. Però sí que ens dona, no? A mi em dona la sensació com que arriba una miqueta més a l'arrel. Com que entres en una matèria una mica més fina, una mica més complexa d'entendre o que et trobes més en el dia a dia en processos vinculats al món econòmic i que no entens, no? I que en altres àmbits pots tindre una intuïció, mai sabràs tant com si haguessis fet, com si ho haguessis estudiat en profunditat, però pots tindre una intuïció una miqueta més fàcil, que en economia és molt fàcil que tu escoltis una conversa sobre economia i no t'enteris de res, no? Ara cada cop menys perquè han sigut com temes com molt de moda en aquest sentit. I llavors, el que em dius és que al seminari Taifa o sigui, quan tu t'apropes al seminari Taifa, que també et demanaré que, per si algú no el coneix, que ho vegi, que faci 5 cèntims de què és i què pretén i de més, tu el que em comentes és que la gent majoritàriament és gent que ve d'educació formal, principalment de fer economia, per lo que entenc, o l'entorn, economia, polítiques i tal, i que s'interessa per una via una miqueta diferent. Hi ha de tot, però sí que majoritari... O sigui, les persones, podríem dir... El seminari és un espai brutal i és molt plural, d'acord? Perquè hi ha un pinyol de 30-40 persones que van assistint regularment, participen a les assemblees trimestrals, als debats generals i tal, però llavors hi ha com molta gent que va participant en grups de debat que entra i surt i té un paper una mica menys, podríem dir, continu, no? Llavors, entre aquestes persones que entren noves i que jo que sé, aquest any han començat a estudiar, per exemple, el Capital amb el Xavier Gràcia, no? L'editor de Marxismo Crítico, que és un paio brutal i que tenen la sort immensa de poder gaudir del Capital i d'una lectura mensual del Capital amb un dels tios que entén més de marxisme, no només de Catalunya, sinó de l'Estat, i que a més és una persona brutal, no? Bé, doncs, algunes d'aquestes persones venen de la militància. Sobretot si vas a llegir el Capital, doncs potser no has fet economia, però t'interessa entendre una mica com va la cosa. Però sí que hi ha gent, especialment fa el curs de crítica a l'economia ortodoxa, que li diem, que ve de la carrera, té unes certes nocions de que alguna de les coses que li estan explicant no li acaben de donar eines i va a Taifa per participar en alguns d'aquests grups de discussió. Jo, per exemple, que no havia fet mai el curs de crítica a l'economia ortodoxa, l'estic fent aquest any, com a alumne, diguéssim. A veure, no hi ha alumnes en el seminari, no? És un grup horitzontal de formació horitzontal, però vull dir que estic participant no com a formador, com he fet altres vegades, no? Més portant el grup, sinó assistint com a lector. Aquest grup de crítica a l'economia ortodoxa no es fa una crítica a l'economia clàssica, els keynesians, el tal, amb 6 o 7 sessions, amb uns quants textos d'estudi i tal. Qui entra, per exemple, en aquest grup sí que ve de carreres com economia o ADE, però majoritàriament economia, i vol d'alguna manera de construir o entendre més coses. Sí, però bueno, hi ha de tot. Al seminari entra i surt gent de filosofia, gent de psicologia. És un espai molt plural. Les trimestrals no són específicament d'economia, moltes vegades. Hem fet, jo que sé, una trimestral. Trimestrals són les assemblees generals que fem, que convidem tothom i fem debats teòrics sobre llibres i diverses coses, no? I hem fet debats sobre el fetichisme de la mercaderia en Marx, o sigui, debats de filosofia, debats de... La majoria sí són d'economia, però hem fet debats de molts temes diferents. Debats de feminisme, evidentment, debats de moltíssimes coses. Llavors, és un espai molt plural, en realitat. I amb això que deies, no? Que és totalment cert, que Inés a la universitat és pràcticament un bolivarià,
Com veus la tendència actual? No? Li vam preguntar en la sessió anterior perquè vegis també perfils totalment anteriors, totalment oposats, pràcticament. Oposats no, però molt diferents. Sí. Era la portaveu de la Junta del Col·legi d'Economistes. Sí, perquè vegis que el canvi que hem fet, molt variadet. Pluralitat. La tendència que hi ha en aquest canvi de política econòmica per part de la Unió Europea, no? Que veia que també que tuitejaves també ahir o abans d'ahir amb el tema de Lagarde dient que no havia de parar la despesa pública i una miqueta si aquesta tendència tan totalment diferenciada de la gestió de la crisi anterior creus que és una reflexió profunda, com ens deia, que jo crec que era una cosa molt interessant i jo que és una visió que també comparteixo, l'Elisabet, la portaveu de la Junta del Col·legi d'Economistes, ens deia que era una qüestió conjuntural, que això havia passat per una pandèmia, havia paralitzat per igual tots els països i que per això hi havia aquesta política, però que amb una crisi assimilable a l'anterior tornarien a prendre les mateixes decisions pràcticament calcades. No? Què en penses sobre això? Bueno, aquí ens posem coses una mica tècniques, però esperem no avorrir a la gent que ens escolti i intentaré com ser molt planer i una mica més breu que abans. Bueno, és una cosa que jo he estat debatent amb els companys perquè, evidentment, ningú té una resposta clara. Vale? Debatent vull dir doncs, això, amb els grups de debat, a Taifa, amb els companys, què en penseu? A priori, aparentment, sí que sembla que hi ha hagut uns canvis. No? La suspensió del PEC, del Pacte d'Estabilitat i Creixement, doncs, hi ha hagut uns canvis. El que passa és que el que s'ha d'avaluar, jo crec, des d'un punt de vista de l'economia política, és si són canvis profuns o no, i si són canvis que van a l'arrel de la construcció europea o no, si són canvis conjunturals, com dius tu, o no, i per tant són reversibles, i sobretot, fins i tot encara que ho fossin una mica, tampoc estem parlant d'una revolució dels de baix. O sigui, el que estem parlant és de que, per mi, el que s'imposa és una lògica, com sempre, que és la dels interessos de, podríem dir, la burgesia centreeuropea, Alemanya, i qui està governant, o un dels poders a l'ombra més, que no estan a l'ombra, que és ja pràcticament diàfan a la Unió Europea, és el capital alemany, centreeuropeu i el Bundesbank en particular. Els del Bundesbank ja hem dit fa molt poques setmanes, ho poso aquest article que vaig escriure al Salto, que ells estan batallant perquè fins i tot les ajudes directes, les transferències directes del New Generation aquest, que tothom diu això és una revolució, el pla Marshall, aquí arribaran milions d'euros, que fins i tot les transferències directes comptin com a deute públic. O sigui, aquí hi ha una batalla ideològica i política que encara s'haurà de lliurar per veure quines conseqüències tenen aquestes ajudes que s'estan donant avui en dia i les que es donaran en el marc del New Generation EU. Llavors, aquesta gent que et diu que el Bundesbank el que volen és que s'aixequi el PEC el més aviat possible. Si amb el nivell de deute públic que hi ha acumulat en aquests anys i la quantitat de despesa que hi ha hagut en aquests 2 anys es recupera les exigències, no sé si la gent que ens està escoltant sap de què va això, però de dèficit públic, de despesa pública respecte al PIB, etc., pot haver una debacle de retallades que em fota tant de Grècia. Per què no està ben aquesta política avui en dia per mi? Bueno, perquè si cau l'economia espanyola i cau l'economia italiana, Europa se'n va prendre pel sac i l'euro també. I els alemanys i l'economia alemanya és molt conscient de les dependències i les relacions econòmiques imbrincades que hi ha entre el capital centreeuropeu i les perifèries europees. I, per tant, no poden consentir que torni a passar el mateix. Una cosa és que passi en un país com Grècia i amb el PIB de Grècia i l'altra és que passi a l'estat espanyol. Per tant, de moment el que hem dit és, bueno, evidentment seria absurd pels seus propis interessos que es digués ni un duro de despesa pública quan estàs xapant l'economia i estàs exigint aquestes restriccions que hi ha. Això vol dir que és un canvi a mig termini i a llarg termini? Jo comparteixo aquesta visió que deies tu de que no hi és. Soc molt pessimista, perquè crec que, a més, no hi ha la força política ni el demos per exigir que això sigui així, per exigir que hi hagi una cancel·lació del deute quan aquest deute comenci a exigir contrapartides, en clau austeritària, etc. Que, a més, estem en una situació social de pandèmia que no ens permet ni tan sols ajuntar-nos, manifestar-nos o relacionar-nos amb una certa normalitat per plantejar alternatives o per ajuntar-nos políticament. O sigui, és una època molt gris i em costa ser optimista, la veritat. No vull transmetre això, jo què sé, pessimisme, però és una mica el que sento. Jo crec que no hi ha hagut una revolució, un canvi molt important a la Unió Europea. Crec que és idealista pensar que hi pot ser, per acabar, en definitiva. Crec que l'austeritat està empaltada en els tractats europeus, per tant, és una qüestió, s'imposa com una força material, no depèn que avui s'aixequi un polític i digui, bueno, doncs hem de fer un gir keynesià. I, en definitiva, sobretot, per ser més provocatiu o per tancar, Keynes o el keynesianisme no deixa de ser part de l'economia ortodoxa. Per mi parteix d'uns errors, d'acord, que jo no comparteixo.
D'acord? Per tant, intentar reconstruir, que això potser seria més important de discutir, més interessant, intentar reconstruir els 30 gloriosos i aquesta etapa de la socialdemocràcia que va intentar combinar creixement econòmic, aquest miracle econòmic, no? Que diuen dels 30 gloriosos després de la Segona Guerra Mundial. Creixement econòmic i benestar social, repartiment i repartiment de rendes. Nosaltres fa anys, des de Taifa, i per exemple recordo haver defensat amb molta vehemència el Busquet en el llibre que tenim junts fa ja com 10 anys, aquesta tesi, sempre hem defensat, i el llibre de Sobiranies, per exemple, també, que aquesta tesi de la reconstrucció de la socialdemocràcia és impossible. I costaria una mica desenvolupar per què, però el capitalisme està estancat des d'una perspectiva de la creació de valor nou i de la rendibilitat des de fa molts anys. Hi ha un estancament molt important. La sortida de la crisi als anys 70 a través de financerització, etc, va servir per anar tapant forats, però el que està generant és un munt brutal de capital fictici que està amagant que, al fons, hi ha problemes de rendibilitat. Els capitals tenen molts problemes per trobar inversions rendibles. I d'aquí la volatilitat dels mercats i el deute i ara els bitcoins i ara tot el que està passant, no? Des de fa molts anys. Llavors, jo crec que el keynesianisme tampoc planteja una recepta vàlida pel futur. I el futur ha de ser un model autocentrat, com ha defensat la Miren i el Busquet durant molts anys. Un model econòmic que estigui pensat orientat en les necessitats del territori, en les necessitats de les persones del territori, amb les potencialitats productives del territori, que no vol dir que es converteixi en una autarquia, però sí que pensi què tenim, què podem fer i reconstrueixi vincles econòmics que tinguin sentit, que no estigui sotmès a la dictadura del mercat i de l'economia, sinó que estigui orientat políticament. Què ens convé produir? Com ho hem de distribuir? Hòstia, és una pregunta que no és tan difícil d'entendre que aquest és el problema. Ara ens volen vendre, el senyor Aragonès sortia ahir, i no dic l'Aragonès, tots ara surten amb la cantarella de la tecnologia, la importància de la tecnologia. S'han tornat a menjar el sapo aquest, del que diu el New Generation EU, que ara el problema de les economies europees és que són massa poc tecnològics, que necessitem desenvolupar més encara el sistema tecnològic i tal, i el tema de la transició ecosocial. Si algú creu que els reptes econòmics, morals i socials d'avui en dia es resolen amb més puta tecnologia, perdó per la paraula, quan es diu que les residències de la tercera edat la robotització generarà una oportunitat de negoci. Això serà una oportunitat de negoci, però algú creu que els iaios necessiten, i les nostres àvies necessiten, robots per cuidar-los? Algú pot pensar, des d'una perspectiva de la política econòmica i moral, que això és el que es necessita? Potser és el que necessita el capital per valoritzar-se, collonut. Però és que com que no tenim cap eina per incidir en l'economia, perquè l'economia és una mena d'energumen desbocat que es basa en la rendibilitat, doncs no tenim capacitat ni de planificar ni d'establir políticament uns criteris i unes prioritats econòmiques. Surten en campanya electoral tots dient això. Sí, ara el rotllo verd serà el capitalisme verd serà una prioritat. I quines eines tens tu des de la Generalitat de Catalunya per fomentar això? Per l'amor de Déu, sigues sincer. Que no tens una banca pública, que no tens capacitat d'inversió pública, que no tens voluntat de fer-ho, estàs a mercè dels diners que t'arriben. No sé, és tot un desori. Jo no crec que hi hagi cap transformació productiva com les que necessitem. No hi serà. I no hi serà si no comencem a comprar, insisteixo, aquest paradigma que t'estava intentant defensar, en definitiva, d'una economia planificada i ordenada políticament, que és una cosa molt senzilla d'entendre per un nen de 7 anys, que les persones s'ajuntin a decidir què s'ha de fer i que no siguin els capitalistes caòticament, tampoc els capitalistes, amb carinyo ara ho dic també, en un marc d'una cooperativa, tampoc el Pau en una cooperativa, no, que políticament entre tots decidim si, per exemple, el que estic fent jo té sentit o no. Perquè potser no en té. Doncs jo estaria disposat a que algú digués que no en té i que em dediqués a una altra cosa, si ho decidim entre tots. Doncs això es diu democràcia econòmica, i això no en tenim. Ni els keynesians la defensen, ni la defensen els neoclàssics ni els neoliberals. La defensem els comunistes, la defensem els marxistes. I llavors ens tiren al cap, que ja en parlarem, tots els problemes que ha tingut el model suposadament comunista que ha intentat existir al llarg de la història. Doncs bueno, aquí entraríem en un altre tema que podem parlar en un altre vídeo, però que això... Sense que entrem en bastant depressió, però penso que el que deies és una mostra clara de que una alternativa d'esquerres o que una alternativa a una política econòmica d'esquerres està molt lluny, no?, d'aconseguir-se, quan el màxim que som capaços d'exigir-los i gairebé ens emocionem és quan a Europa s'aplica una mena de política keynesiana edulcorada i ja em sembla allò una bogeria, no? I això ens passa a Europa, però ens passa a Catalunya i passa a Espanya. És a dir, que amb unes propostes que són fins i tot una edulcoració del que proposava Keynes, ens sembla... I té un atac mediàtic que és una bogeria, no?
i situen el debat en un àmbit que ens queda molt lluny i que, per tant, també ens genera de vegades aquest punt de desesperança de dir, hòstia, mira el que m'haig de veure defensant, no? Sí. Tocaves també una cosa que em sembla superinteressant, que va ser un temazo, no? I que ara mateix estem en aquesta dinàmica de, bueno, això no pot parar, després a publicar a tope, però això tindrà una contrapartida, ja ho sabem, i això tindrà una contrapartida que ríete tu del que hem vist fins ara, no? Perquè parlàvem de deutes públics del 100% del PIB en la crisi anterior, si és que en algun moment hem sortit d'això. Clar, no hem arribat a eixugar aquests deutes públics dels estats i ara entrem en una història totalment diferent, en unes injeccions de calés públics que, com bé deies, si part d'aquestes noves injeccions són considerades també deute, ríete tu de lo que ens ve, ja no com a democràcia econòmica, sinó com a democràcies en general, no? És a dir, la intervenció que ens pot venir en breu, no? I les polítiques d'austeritat que ens pot venir en 5-6 anys, no sé quin panorama veus, però pot ser espectacular. La comparativa, sobretot amb l'anterior, que ja ens va semblar com una... que ja ens va semblar dur, no? Però... Sí, mira, jo l'altre dia deia això, no? Hi havia, em sembla que el 1995 deia, ho dic de memòria, hi havia 4,1 bilions d'euros de deute públic, el 95, i al final de 2019 hi havien pujat a 10 bilions, d'acord? A tota l'eurozona. És pràcticament el doble, més del doble, perdó. Això ha generat 6,4 bilions d'euros, o 6,9 o 6,5, no recordo, o sigui, més d'interessos. És a dir, el primer que genera aquesta política d'inversió pública, alerta a través de la compra de deute públic, sobretot, són molts beneficis per la banca. La banca sempre guanya. Perquè aquests inversors al que es compra el deute públic, que són inversors internacionals i grans fons d'inversió, porten fent negoci des de la gran recessió i des de tota la vida, no? Per tant, el primer que ens hauríem de preguntar és per què no tenim els instruments financers públics per poder, en una situació com la que estem ara, garantir que la població tingui ingressos i rendes per poder viure amb dignitat sense haver d'engreixar el deute públic, que no deixa de ser, d'alguna manera, empresonar-se o oferir encara més deute i interessos al capital financer. Una de les partides més importants, no sé si ara és la segona o la tercera de la Generalitat de Catalunya, és el deute. Els interessos del deute. Ho sap tothom, suposo, no? El Busqueta es cansava de dir-ho quan estava diputat. Avui no sé si es diu gaire o no ho segueixo amb tant delit, però... Per tant, el deute públic no és només, podríem dir, no té el perill de que en el context institucional en el que estem generi retallades en el futur. És que, a més, està suposant un trasbàs de riquesa social de lo públic a lo privat brutal avui en dia ja. D'acord? Jo diria que calen aquests instruments. Sense aquests instruments som pell, és el que deia abans. I al final la lluita és política, no és una qüestió tècnica ni econòmica, és una lluita política. Necessitem aquests instruments i construir aquests instruments és una lluita política que exigeix sacrificis, perquè el capital anirà contra tu com però a sac. A la que tu vulguis imposar, ja coneixem l'experiència grega, per molt menys, o sigui, per una cosa molt més de pidolar les engrunes, el capital internacional i especialment europeu va carregar-se el govern grec. Llavors, clar, si es va carregar el govern grec, imagina't el que pot fer amb gent com nosaltres que plantegem alternatives. Si necessitem una força política brutal per intentar construir aquests canvis. I sí, jo crec que en el futur això generarà, evidentment, polítiques d'austeritat i polítiques de retallades, però, bueno, a la nostra mà està també intentar evitar-ho. No sé, tampoc no voldria estar tan... Realment, en el sistema actual, realment, ara mateix, lo econòmic es carrega la política. És a dir, no cal que anem a Europa, o sigui, anem a municipis. O sigui, hi ha un munt de municipis on no poden fer política, perquè, vulguem o no, la política està vinculada a pressupost. O el 100% del seu pressupost o el 30% està vinculat al retorn de préstecs i al retorn d'interessos. No? I això t'ho trobes molt. És a dir, a tu després, aquella prova, no? Quan tens pressupost i quan tens un excedent, aquell municipi, amb aquell govern local que tindrà, tirarà alguns projectes, mirarà cap a Europa i buscarà finançament europeu i provarà coses, t'agradaran més o t'agradaran menys.
però té aquella opció, no?, de tirar alguna coseta innovadora des del punt de vista de l'àmbit polític i de provar-ho. Però és que tenim ara mateix una quantitat de municipis que no poden fer absolutament res més que intentar aconseguir pagar i renovar el contracte de brosses que tenen aparaulat des de fa 10 anys, però un munt. És a dir, que jo em plantejo... Això ens porta una reflexió interessant, que és que a vegades això que estàs dient pels municipis passa per la Generalitat també, Clar, o sigui, cap a dalt passa molt, però de vegades ens sembla com que a baix no passa, i a baix passa totalment. És a dir, nosaltres, o sigui, es nota molt. Això, us fico exemples clars en espais on treballem. Jo soc de Vilanova i la Geltrú, l'Ajuntament de Vilanova no té capacitat per fer cap tipologia de política perquè està endeutada a tope. I llavors, perquè vegis lo surrealista del tema, o sigui, ens dona una mica igual al govern. Sí. Hi ha coses que pot modificar, té una mà en ordenances municipals, òbviament, però pressupostàriament no té capacitat de fer, ja no ni grans canvis, si és que ni petits canvis, pràcticament, no? O, a l'altra banda, tenim l'Ajuntament de Mataró. L'Ajuntament de Mataró no està endeutat, t'agradarà més o menys el que faci, però té una capacitat de fer coses. Sí? I a tu t'agradarà més o menys, però té aquesta capacitat. Clar, són lògiques totalment diferents. És un lloc totalment intervingut, ni intervingut per ningú, simplement és que no pot fer res. O sigui, és una paràlisi amb un pressupost i unes polítiques de fa 8 anys, ha de seguir fent lo mateix perquè no té la possibilitat de canviar una coma d'una partida. En tot cas, per rebaixar-ho. O sigui, hòstia, és un panorama... Ens porta també el tema de la sobirania, no? És a dir, l'esquerra, jo crec, la línia més sensata de l'esquerra anticapitalista que s'ha involucrat en aquests anys amb el procés sobiranista, jo crec que la seva principal aportació crítica interessant era dir és que esteu parlant de sobirania i aquí no s'està discutint de sobirania. Esteu parlant de construir un estat, però un estat per fer què? Un estat per gestionar 4 peatges, que és el que deu voler el senyor Canadell. O sigui, és el model econòmic és molt important. Fins i tot, com et pots dir tu sobiranista pel sol fet de que vulguis que el teu estat sigui català? A mi em sembla molt bé, jo sóc independentista i em toca molt els nassos el Regne d'Espanya i que se'n vagin a prendre pel sac. Però construir un estat de mans del senyor Canadell a mi no em garanteix ni una mica de sobirania, però ni un 1% de sobirania. Perquè aquest senyor el que vol és ser dels frugals, no? Ja ho ha dit directament. Llavors, Catalunya també ha tingut un problema en els últims anys, que és que amb aquest aixopluc del procés nacional s'ha hagut d'ajuntar tota una gent que està defensant projectes de vida, no econòmics, de vida completament diferents. I una república, recuperant els clàssics, diguéssim, precisament és aquell lloc on hi ha ciutadans. És a dir, un lloc on hi ha persones que no necessiten d'un altre, per tant, tenen independència civil, per dir-ho amb Kant, d'acord? Que no depenen d'un altre per poder viure i reproduir-se. Això amb el capitalisme és impossible. Per tant, jo directament, en la línia del que diuen el Líria i molts altres pensadors, que estic completament d'acord, penso que el capitalisme és incompatible amb la ciutadania i el republicanisme. Per tant, que tu et diguis republicà, defensant una política com la que estàs defensant, de baixar els imposts de societats, baixar l'impost de successions, donar llarga vida a les empreses i rebaixar l'Estat i deprimir l'Estat i, per tant, deprimir tot el que pot donar independència civil als seus ciutadans, és que no estàs a favor de la ciutadania ni el republicanisme. Llavors, hi ha una confusió política també que fa que hi hagi esquerra que es diu anticapitalista i que necessiti anar de bracet tota l'estona de gent que són contràries al projecte de la república que haurien de defensar, saps? Aquest és el punyetero drama, també. I que, a més, si surts i els deixes de la mà, resulta que ja, estàs fent el joc a l'Estat i... El procés independentista ha sigut un procés molt bonic en moltes coses i molt potent, però ha sigut un procés de mistificació brutal que ha generat la dificultat d'entendre el que estava en joc allà. I això és una cosa que em toca els nassos. I, per exemple, ningú admet, i s'hauria d'estar fent pedagogia, que la Generalitat de Catalunya no té pràcticament poder. És una gestoria, la Generalitat de Catalunya, per l'amor de Déu. És una gestoria. Tenen el 90 i pico % del deute públic en mans de l'Estat. La Gene. La Gene ha estat molts anys en el nivell de bo basura, com bé saps tu. Això vol dir que si va als mercats a finançar-se, li claven una... Em surt més barat endeutar-me a mi que la Gene, que sóc un matat. Faig broma, però m'enteneu què vull dir o no? Llavors, dir que hi ha poder en una institució així, no? Fins i tot a nivell de l'estat espanyol podríem debatre quin nivell de sobirania hi ha, de sobirania política econòmica. N'hi ha poca. Preguntem-los a la gent de Podemos. Què està passant? Entens? Llavors, aquests debats no es tenen. Es va a les eleccions una darrere l'altra venent la moto. Venent la moto. No, jo aplicaré tal. Jo defenso no sé què.
I els instruments polítics i econòmics que hi ha per fer-ho no hi són. Llavors, això que dius dels ajuntaments passa a tots els nivells, a totes les escales. Jo amb això que dius, i jo ho vinculo una mica amb el procés que jo vaig prendre, no? En aquest sentit de dir m'interesso més per l'economia que per la sociologia o les ciències polítiques, encara que m'interessen molt, perquè veig que de vegades hi ha com un baix nivell de pragmatisme, és a dir, de baixar a terra el que volem aconseguir. Crec que en aquest sentit li ha passat tant a sectors independentistes com a sectors d'esquerres. Jo què sé, nosaltres ens vam trobar molt, per exemple, el fet de gent demanant-nos que volien tributar l'IVA a l'Agència Tributària Catalana, no? I això és molt fàcil de dir, però tot això suposa uns tecnicismes i una instrumentalització darrere que per qui sentís notícies boges a la tele s'ho creuria, però nosaltres sabíem que a un dia de que es proclamés la independència jo no existia, no estava fet i no es podia fer en un dia. I que, per tant, allò no podia anar gaire més enllà. És un exemple molt xorra, però és el cert, és el material, el que diem. Jo també ho defenso molt. El material et donarà la realitat i et donarà la força de la transformació. I si tu no tens aquesta realitat, tu no pots agafar els impostos de la teva població i, per tant, ja li pots donar les voltes que vulguis. Desplegarem, activarem... És que és patètic, tio. És patètic que ningú estigui sortint a desmuntar. Això em passa i és una batalleta que amb la gent que de vegades parlo em dono bastanta batalla amb això, que és un tema que també estic com molt cansat, que també en sectors d'esquerra el fet d'entrar en governs amb... Ja no el fet d'entrar o no entrar en governs, sinó entrar a governs acceptant càrrecs supergrandiloquents en el nom de la regidoria o de la conselleria o del ministeri amb zero competències i zero pressupost. És a dir, hasta aquí la broma, perdoneu, també superimpopular de propuesta, però hasta aquí la broma de les regidories de memòria històrica de l'Ajuntament de no sé què, que no té pressupost, no té pràcticament competències. O sigui, tu has d'entrar a donar suport a un govern on no domines aquell govern perquè t'han donat una regidoria de memòria històrica d'un municipi de 20.000 habitants. Ostres, doncs no ho sé. Si entressis així i amb pressupost assignat, no? Ens passa molt també en el sector de l'economia social. Tenim regidories d'economia social a tope. Però, clar, la gent no preveu que les competències estan també a altres llocs. És a dir, tio, para ja de pedir regidoria d'economia social on t'assignaran l'increïble número de 0 tècnics i quan ho proposis, proposa que de la part de promoció econòmica et quedes amb la meitat dels tècnics. Passaran a dependre de tu, no? Jo no pas res, però l'únic procés interessant que he vist en això, de fer aquesta reflexió, que es va filtrar, és el tema dels ministeris de Podemos. En el seu moment es va filtrar un document que anava en aquesta línia de treball, de dir, vull aquest ministeri però no pel nom, vull la secretaria que depèn d'aquí, i això, hòstia, de vegades tinc la sensació que es fa molt poca feina. És a dir, que no es visualitza, que ha costat des de sectors d'esquerra i per també indepes visualitzar les necessitats reals, materials que es necessita per fer la transformació dintre del marc que tenim que volem fer, no? I hòstia, això em desespera molt, Això, últimament, és com joder, hasta aquí. Amb tot aquest procés de regidories d'economia social, m'he posat un poco nervioso. En aquest sentit, perquè no sé què penses, no sé com ho veus tu. Bueno, jo ho controlo molt menys que tu, i tu ja estàs en contacte amb moltes copes, també per la forma i la funció de la vostra cooperativa, controleu molt més de l'espai. Nosaltres ara comencem a tenir una mica més de consciència d'intentar... Perdona que obro una mica més això, que s'havia tancat. Doncs això, consciència i voluntat d'integrar-nos en el marc de l'economia social de forma una mica més activa, jo què sé, no? Vull dir, estar més pendent del que passa i no anar tant a la nostra, perquè hem tingut molta feina de consolidar aquests 2 primers anys, tio, doncs no podies estar per tantes coses. Però aquesta visió més perifèrica no tinc res a dir perquè la tens tu molt més afinada. Jo el que sí que, si vols que comenti 2 cosetes del tema de l'economia social que penso que són interessants i ho dic amb tota la voluntat constructiva que puc, jo sí penso que falten debats teòrics una mica a fons de tota la gent de l'economia social que intentin superar alguns marcs, que jo sí crec que són marcs mentals, més que marcs materials, que han orientat, crec, durant molts anys i segueixen fent l'estratègia de l'economia social i que són
que obliden moltes coses, jo crec. No? Revisar això del mercat social, si té sentit, i si està passant a la pràctica, que encara és molt més interessant, que es faci un exercici d'economia política realista i sincer per veure si realment aquesta hipòtesi de que tu pots créixer al marge de l'Estat i el mercat i que pots generar connexió entre clients i proveïdors i anar creixent des de baix cap a dalt, si està passant o no, si és realista que passi, si en canvi està terciaritzant un munt el sector, si tens capacitat de competir amb sectors que són intensius en capital i no són intensius en mà d'obra, que no en tens, si tens... M'explico, que hi hagi una diagnosi real d'on estan les mancances de l'economia social i per què algunes apostes estratègiques apuntalen aquestes mancances, des del meu punt de vista. Val? Puc estar equivocant, però crec que és així. I que fins i tot et portin a revisar assajos històrics molt importants que han anat en aquesta línia que tu estàs plantejant i veure quins problemes es van trobar, no? Aprendre també dels exercicis i els processos polítics, històrics, econòmics, que han intentat fer una cosa similar del que estàs fent tu, economia social catalana d'avui en dia, perquè no estàs inventant el món. Hi ha altra gent que ha intentat fer aquestes coses, no? Llavors, sí, jo crec que en aquest sentit seria interessant que hi haguessin més debats en aquest sentit i no... que es mirés una mica més enllà. Jo no vull concretar més la crítica, perquè a vegades també em sento que un espai on hi ha tan bona voluntat, tanta gent fent coses ben parides, tant projecte, estar tu intentant, encara que sigui puntualment en un vídeo com aquest, tan modest, hòstia, tocant els nassos, doncs jo què sé, no vull fer tampoc aquest paper, però sí crec que fa falta. No només li fa falta a l'economia social, en realitat tots els partits polítics i organitzacions polítiques sempre fa falta aquest sortir d'on estàs, intentar sortir precisament dels teus condicionants personals, econòmics i vitals i veure des de lluny si el que estàs fent té sentit o no i quin sentit té, saps? Jo això ho trobo a faltar. Crec que es menysté la severitat de les lleis mercantils de l'economia social. Tu no pots competir en el mercat amb gegants com Amazon, no? Ho dèiem abans, tu no pots construir un Amazon cooperatiu. Això és una cosa completament sense un... O sigui, tu el que necessites és instruments estatals, polítics, públics. I evidentment, no dic que sigui fàcil, però que no sigui fàcil no vol dir que tu hagis de pensar que des de la construcció de petites unitats productives podràs generar contrapoder en un marc de competència mercantil amb gegants com Amazon o amb altres empreses. I això crec que és un error. I té unes bases teòriques, també, perquè s'està apostant bastant per això, no? Perquè l'administració, evidentment, sí, aporti diners, que són una mica la xocolata del lloro, perquè comparat amb el que aporten altres coses tampoc són tantes, i confiant que amb una mica d'impuls públic tu siguis capaç d'internalitzar un munt de costos, perquè internalitzes molts més costos que els capitalistes, que són uns cabrons i paguen salaris de merda i no tenen en compte la conciliació familiar i no tenen en compte l'impacte ecològic i no tenen en compte no sé què. I tu sí, tu ets el més pur. Jo, els meus cotxes són verds, i no sé què, no sé quantos, i a més tal, i a més qual. Integres tots aquests costos i vols competir en un mercat amb una empresa capitalista que no ha d'internalitzar aquests costos i que més té una capacitat productiva d'inversió molt més gran que tu i unes economies d'escala molt més bèsties. És que no ho podràs fer. Per això crec que cal posar al centre la qüestió de la planificació i del poder polític que s'ha de donar a l'economia. O sigui, de com, d'alguna manera, no només des de baix es construeixen alternatives, que cal una orientació política en l'economia. I és molt difícil fer això, ningú diu que sigui fàcil. Clar que no, però en tot cas has de tenir aquest horitzó. El teu horitzó no pot ser un mercat social de cooperatives que es trien com a proveïdores i clients. Això pot ser una primera passa cap a un altre lloc, un lloc fantàstic per assajar noves relacions econòmiques, una mica desmercantilitzades, un lloc d'assaig de, fins i tot, alternatives en la circulació diferents, amb una moneda alternativa. És una cosa preciosa, però no pot ser la teva alternativa. En aquest sentit, jo crec que el manifest que ha començat a impulsar la gent de l'economia social i que em consta que l'Ivan Miró està darrere i moltíssims companys més, darrere vull dir en el bon sentit de la paraula, no? Vull dir que han tingut un paper actiu, crec que comença a anar molt més en la direcció una mica correcta de plantejar que cal un tom econòmic més ambiciós a nivell de país i que no n'hi ha prou amb anar consorciant cooperatives i muntant cooperatives. Perquè, a més, moltes fracassen també. Aquesta cantarella de... és que aguantem molt més bé la crisi. Sí, l'aguantem, perquè efectivament ens arremanguem. Bàsicament, en lloc de dir el que deia abans, mira, com que em van malament les coses, tu i tu fora i em quedo jo i tal, el que fem és, vinga, ens arremanguem i allà ens quedem aguantant el temporal i sí, es manté molt més l'ocupació. Sí, té moltes coses positives, però també hi ha projectes que fracassen perquè no tenen en compte algunes d'aquestes
realitats materials del mercat, el paper de l'Estat, dels que estem parlant, no? I tots coneixem projectes que han fracassat per això. O que, com dius tu, tampoc tenen en compte les qüestions financeres i pensen que, jo què sé, no? Pensem que muntar una cosa és, jo què sé, i que el deute és igual i que el no sé què és igual. I, clar, hi ha molts reptes encara per fer-ho créixer, però sobretot crec que... A mi em preocupa molt aquest punt perquè, una mica amb el que has dit, a mi em preocupa molt aquest punt no només per de vegades, com aquesta falta de visió pràctica pura, de dir, hòstia, com vols anar a competir, no? El que deies, des de sectors que necessiten d'un capital, d'una escalabilitat econòmica brutal, quan no ho tens i vols anar a competir amb sectors econòmics, ja no amb empreses, amb sectors econòmics que necessiten d'aquesta escalabilitat gegant, necessiten que tu comencis amb una cosa ja enorme, per simplificar-ho, Sí. I tu estàs començant amb un projecte traslladant allò a lo local. No, és que no funciona, perquè els marges són molt petits i encara estem treballant en aquest concepte empresarial de pensar en marges, aunque no nos guste, no? Llavors, això necessita de l'altre fetitxe, que és el consum responsable. Clar. El que em dona por de tot això, que ho acabes de dir ara cap al final, és que nosaltres mateixos ho incentivem. Crec que sabent, o tenim, no, suposo que no ho sabem, que tenim dubtes, de que segurament fracassaran. És a dir, i li donem molt de bombo. I són les tipologies de projectes que, per exemple, que això ens passa també molt, jo crec, des de l'economia social, que surten molt a mitjans, perquè són molt cridaneres, saps? L'alternativa d'Amazon és una cosa molt cridanera, que de seguida atreu un reportatge, atreu cosetes, no? A TV3, a La Sexta i tal. Molt de tant en tant hi ha reportatges d'aquest tipus sobre tipologies de projectes que dius, hòstia, això necessita una escalabilitat, que ara m'estàs fent el projecte quan el munten, però jo no sé si... És a dir, això de la resiliència, i a mi em sembla una cosa molt, molt interessant a estudiar, jo crec que per projectes realment no escalables, no intensius en capital, sí que és cert que hi ha una resiliència, encara que sigui patint. Però pels que són intensius en capital, jo penso que no hi ha resiliència. Els intensius en capital, aquestes alternatives a Amazon, a Deliveroo i tal, tant de bo, no em fico, però jo crec que tenen molt difícil sobreviure. Quan han sigut competitius aquests projectes a nivell internacional, per poc que t'hi fixis, el que han acabat convertint-se és en una cooperativa molt poc cooperativa. Tu has d'analitzar aquests límits, per què ha passat això, què passa amb Mondragón, què va passar, no sé, el que deia abans, què va passar a Iugoslàvia, què passa en projectes, què va passar a Argentina, el 2001, amb un cert auge de... O sigui, has d'analitzar on hi ha hagut els colls d'ampolla i què ha passat, no? I jo estic d'acord. Però bueno, no crec que haguem de sonar tampoc tan crítics. O sigui, com a mínim, deixa'm dir una cosa, com a mínim, el sector de l'economia social ha plantejat que les alternatives estan en lo econòmic. Com a mínim no estem venent la moto, saps? I estem dient, bueno, és que com a mínim busquem-nos la vida per construir relacions econòmiques més justes, de no explotació en el lloc de treball, demostrem, a més, que no necessitem la tirania del patronal, no? O sigui, de la patronal, del patró, i que podem organitzar-nos democràticament. O sigui, en el món fàctic econòmic, l'economia social està donant lliçons de moltes coses. Però sí, compartim les virtuts, però també crec que s'han de subratllar les limitacions, si no estem completament venuts, sí. Fins i tot, jo sempre dic, deixa'm fer només aquesta puntualització, convido tothom a conèixer una mica en profunditat el model iugoslau. Jo no el coneixia. No el coneixia gens, sempre havia tingut molta curiositat i he fet una petita immersió en els últims anys, petita, modesta. He llegit 4 o 5 llibres i hem vist uns quants, vull dir, al final he intentat estudiar una mica el que va passar des d'un punt de vista econòmic, no? Hi havia uns economistes polítics molt potents a Iugoslàvia, no? I, hòstia, és un model que, malgrat, fixa't el resum, no? Per a mi és, malgrat tenir uns sistemes de planificació brutals i malgrat tenir una hegemonia total de les cooperatives, el mercat va enfonsar, o sigui, la competència mercantil va generar uns desajustos flipants entre la gent que tenia més, organitzacions productives més intensives en capital, això va generar regions més competitives que altres, o sigui, en un model socialista orientat políticament, on la planificació no va desaparèixer mai, amb unes taxes impositives fortíssimes, i on tothom era cooperativista, va néixer... O sigui, va ser molt difícil de castrar aquest rotllo de la cooperativa de jo vull créixer més, jo vull tenir més incentius, jo vull pujar-me el sou, per dir-ho amb titulars i que la gent ens entengui. És a dir, hosti, estem combatent amb una cosa molt forta i que està molt arraigada, a més, en moltes de les persones, no?
Llavors, és el que et deia abans, tu davant d'això pots promoure el consum responsable, que és una qüestió ideològica, no? De dir, tu sigues bo i consumeix el que has de consumir. Ja, però és que molta gent no pot permetre's això. Primer perquè no ho coneix, però segon, si volgués, no podria. I necessites ser una mena de Che Guevara de la moralitat per resistir tota la tentació de consumir al mercat capitalista i només consumir en el teu entorn cooperatiu perquè has de pagar més, malauradament, i hi ha coses que no les trobes. Llavors, això li pots demanar a un militant, com potser els que estem aquí o molta altra gent, i ho farà. Però no li pots demanar... Jo, a la majoria de gent normal, permetem que ho digui així provocativament, a la que trobo la meva vida, no li puc demanar això. Encara que li pugui fer la reflexió, no el condemno moralment perquè, jo què sé, perquè se'n vagi el líder a fer la compra, per dir-ho provocativament, i no estigui en una cooperativa de consum ecològic. Doncs perquè no té un duro. Està cobrant 450 euros i intenta portar el màxim de... I això no és una excepció, tio. Això és que li està passant a molta gent. Llavors, has de ser conscient d'aquestes limitacions, que no vol dir que el teu projecte no sigui bo, sinó que vol dir que el mercat s'imposa. El mercat té unes lleis fèrries, tio. El marxisme el que assenyala sobretot és això. És que hi ha una llei econòmica que s'imposa al marge de la voluntat subjectiva de les persones que conformem la societat. I que tu pots ser molt bo, però el capital funciona com funciona i es valoritza pel que es valoritza. I, per tant, o tens un marc institucional en el que tu no hagis de competir amb aquestes empreses i el teu marc sigui hegemònic, es reprodueixi hegemònicament i desplaci el capital, que és el que es plantejava des del socialisme, o si no, i el que es plantejava a Iugoslàvia, per exemple, o si no, tu sempre estaràs en una realitat minoritzada, depenent d'ingressos públics, depenent de les engrunes i ubicat en sectors rellevants en alguns sentits, però en altres condemnat a l'irrellevància. Llavors, aquesta crítica, tot i posar en valor que és pràcticament l'únic projecte, podríem dir, polític i econòmic que té sentit avui en dia, no? O dels pocs per mi, doncs jo crec que està guai que la tinguem i és un debat interessant que des de l'economia social molaria tenir. Molt interessant. Jo també recomano, perquè per motius X he aprofundit molt, d'aprofundir en el cas de Mondragón, que té més clarobscurs dels que sembla. O sigui, ni és tan blanc ni és tan negre. La veritat és que és un cas molt interessant i potser ens és més proper, i una mica veure això, com tot, la inversa, no? El que dèiem, l'escalabilitat. Doncs just quan en un moment on s'extendeix la globalització i la tipologia d'empreses i de productes que Mondragón ofereix a nivell estatal comencen a aliar-se fora a altres països europeus, comencen a aliar-se grans marques i a absorbir mercat estatal, mercat espanyol, Mondragón diu, hòstia, haig de fer algun moviment, no? Es globalitza i aquí perd la identitat. És a dir, es sosté econòmicament, entre cometes, amb els seus problemes, però perd la identitat perquè es troba en coses tan simples com que no hi ha una cultura cooperativa a l'altre país, perquè l'està mig imposant, no? Està dient, ei, vengo aquí, haig de fer una filiera amb tu, però tu has de ser COPE, si no, no t'accepto. A altres països que ni existeix la figura de cooperativa, no? És a dir, que té un encaix molt complex i és superinteressant també d'estudiar Mondragón perquè té molts clarobscurs i a banda li han donat moltes voltes. És a dir, suposo que això ha sigut un procés molt crític, bueno, suposo no, segur, ha sigut un procés molt crític per ells, on s'han donat molts cops, però ara l'utilitzen molt com a una referència constant, no s'amaguen mai i el tracten sempre i segueixen tenint les seves problemàtiques i segueix sent un model que té una controvèrsia molt gran en el sector, però nosaltres també sempre insistim en que el model necessita forçar els límits de la llei, del funcionament i veure on pot arribar o no. Potser aquí s'han passat. Això també ho hem de veure. Però és molt interessant perquè ha forçat molts límits de coses on, hòstia, fins que no arribes no saps si ho pots fer o no dintre d'aquest model, no? I a mi em sembla una cosa superinteressant. Volia acabar, perquè t'hem agafat aquí molta estona, amb una última coseta, no vull dir aprofitant perquè sona molt raro, però bueno, sabem, ho ha anunciat la pròpia família, que sembla que són les últimes dies o setmanes de l'Arcadi Oliveres, que saps que sobretot en el sector de l'economia social, però en general per un parell de generacions com a mínim ha sigut com una referència pràcticament espiritual a l'hora fins i tot de tirar projectes endavant, no sé si és el teu cas o no, però a banda del propi Arcadi, no? Aquesta figura, no sé si m'ho invento, si per tu potser podria ser fins i tot el propi Busquets, encara que el tinguis així com una relació molt horitzontal amb ell,
o la Miren, de la qual em negaré a dir el seu cognom perquè segur que la lio, aprofitant això, no, també, i una mica si la reflexió de vegades em sembla una miqueta com particular el fet de que espais d'esquerres, no? Des de diverses tipologies d'organitzacions, siguin empresarials com cooperatives o altres o polítiques o associatives, intentem practicar o proposem tota l'estona que la nostra organització i la nostra forma de treballar, la nostra forma de decidir ha de ser horitzontal, però estem sempre super necessitats de figures i de referents que segurament no ens imposen, no? Les decisions a prendre, però sí que ens marquen una miqueta el camí i de vegades això també em genera el dubte de si això és una contradicció nostra. És a dir, se suposa que tots participem i totes les visions en els nostres col·lectius són vàlides, però no sabem com ho fem, que generacions senceres s'enamoren d'algú i l'utilitzen com a referència moral, ètica, per marcar el seu camí a seguir. I no sé si això a tu et sembla també de vegades com un difícil encaix, no?, en aquestes dues visions. No, que el fet que necessitem lideratges morals i intel·lectuals, deixa'm dir, com l'Arcadi, no?, has posat aquest exemple, però és un dels exemples claus a casa nostra. Una persona que tothom té bones paraules per ell perquè tothom sap que qualsevol cosa que haguessis muntat o que hagis muntat a la teva vida i hagis dit de venir, ha vingut. Pràcticament no hi ha ningú en el país que pugui dir això. Vull dir, sense un duro, sense no sé què, vull dir, tota la... Només això, més enllà del que hagi pogut aportar teòricament i les reflexions i com ha nodrit a molta gent de generacions de militants des de la universitat, des de 1000 llocs. Però, bueno, només això ja diu molt, no? Llavors, bueno, per mi no és una contradicció. Per mi, al final, diria al revés. Posa en evidència que aquesta cultura organitzativa per la qual tothom se suposa que ho pot fer tot. Una cosa és que tothom tingui la mateixa veu. Això és el principi democràtic. Però que tothom necessiti tenir la mateixa funció. Per mi no... És un igualitarisme tosco, que diria Marx, això. Em recorda una mica la crítica al programa de Gotha, no? O sigui, la idea de no tothom té les mateixes necessitats i no tothom té les mateixes capacitats, malgrat que les capacitats siguin una cosa en transformació constant, igual que les necessitats. Llavors, hi ha persones que potser no volen desenvolupar tasques en una organització cooperativa o el que sigui, jo què sé, en la que es vulguin responsabilitzar de segons quines coses, perquè se'ls hi fa gran o perquè no els hi ve de gust. Llavors, a vegades crec que hi ha un igualitarisme tosco, es diria en castellà, en català seria barroer, potser, no?, que entén que tots hem de fer de tot, i jo no estic d'acord amb això. Sí que és veritat que el capitalisme s'ha desenvolupat amb una divisió del treball molt forta i que això ens porta a entendre que la divisió nacional i internacional del treball i la divisió del treball en general és una qüestió d'alienació i antimarxista i antisocialista. Sí, d'acord. Sí que és veritat que han de ser persones plenes i no ens podem especificar només en una cosa, que això té molt a veure amb el que fa el capital també i el mercat, bla, bla, bla. Però, bueno, tio, això no vol dir que jo ho hagi de saber fer tot i que m'interessi tot, ni tu tampoc, i crec que amb això s'ha de ser una miqueta més. De la mateixa manera que no tothom ha de saber sortir davant d'una càmera i transmetre convicció, transmetre un relat coherent, transmetre amb una capacitat de síntesi un missatge concret, fort, etc. Això és una de les coses que també l'esquerra que ha decidit fer un cert salt a la institució, doncs menys té. Jo crec que a vegades es posa en valor el fet de que hi hagi molta rotació, de que sigui una cosa tal, que té moltes avantatges i reforça molt la idea de que els projectes són col·lectius i que les cares no són l'important, i això és molt important, però crec que això amb mecanismes revocatoris i altres mecanismes es podria suplir i, en canvi, no cal ser tan poc sensible a les diferències de lideratge i capacitat de tirar del carro que tenen les persones humanes, que no passa res per admetre-ho. I llavors, no tothom és l'Arcadi. Si no tothom és l'Arcadi, doncs l'Arcadi, com que sabia i sap, que tothom, i sabrà sempre tothom, que no tothom és l'Arcadi, per això tothom volia que anés l'Arcadi a fer xerrades i no un matat com jo. Doncs això està bé. Això és un problema? Això és un problema del capital? No, això és un problema de l'entusiasme que tu generes, de l'empatia que generes, de l'altura moral que tens, i això està bé. L'esquerra a vegades és al·lèrgica a això, però alerta, després surt algú com el Chávez i tothom es fa mistos amb el Chávez. Tothom es fa mistos. Un tio que és capaç de connectar amb milions de persones, que ve de les capes populars, que té un magnetisme que flipes, llavors sí.
però a les nostres organitzacions no. A les nostres organitzacions, si surt algú que aixeca una miqueta més el cap i se li veu una mica més el cap, tallat ràpidament. No sigui cas que aquesta persona agafi un rol. Saps el que et vull dir? Per tant, a mi no em sorprèn. Hi ha persones que tenen més magnetisme, hi ha persones que tenen alguna cosa, capacitats amb alguna cosa i serveixen per una cosa, altres per una altra. Tots som igual d'importants, tots tenim la mateixa veu, tots hem de tenir pel principi democràtic la mateixa capacitat d'incidir, però no tothom hem de fer el mateix, tio. Les organitzacions hem de tenir la mateixa funció. I si pensem que sí, doncs, bueno, ens tornem a posar pals a les rodes, el que diem. Ens posem tots els pals a les rodes sempre nosaltres. Ho hem de fer el millor possible des del principi. Hem de consumir de dalt, de proximitat, i a més ecològic, i a més tal, i hem d'internalitzar tots els gastos, i hem de tal i qual, i a més tal, i no podem tenir una persona que fa 2 anys que ho està fent bé en un lloc perquè l'hem de treure d'allà, no fos cas que... Hòstia, i estàs competint amb una gent que tota aquesta catadura moral no la té, que té molta més capacitat de finançament que tu, i no ho sé. Hi ha un punt d'idealisme també amb això de les funcions de cadascú i les capacitats de cadascú, i crec que remetre la gent a la crítica del programa de Gotha que deia de Marx és un bon exemple. No és molt llarg i es pot entendre perfectament això que dic, no? Les necessitats i les capacitats no són iguals per tothom. Totalment. Això és un debat que sempre tenim des del que mencionaves abans, des del punt de vista personal, no? De cada persona. És a dir, la gent que no persegueix alguns petits objectius, diguéssim, fins i tot en la vida diària, no? En la seva rutina, dir, hòstia, hauria de consumir més responsablement i de més. Clar, directament no s'ho planteja, perquè pensa, no ho podré fer, i llavors no té aquest debat moral. I llavors no se sent assenyalat en cap moment, perquè mai ha fet gala ni bandera d'això, no? És el típico debate de l'iPhone, no? De izquierdas con iPhone. Però qui intenta seguir aquest camí amb totes les dificultats que té, és la persona que ha de ser assenyalada tota l'estona perquè té tants obstacles que tota l'estona caurà, no? I el camí es torna encara més difícil, no? Perquè tinc una orientació clara, però tinc un munt de debats filosòfics, pragmàtics, no tinc calés, i el que deies, ets anar al Lidl, i llavors estaran esperant-me, saps? En tot moment estaran esperant-me ja per dir, ei, ves que al final eres com jo, no? I això ho fa com molt complex, i estic totalment d'acord, i amb aquesta reflexió també que feies entorn a aquestes figures també entorn, no? Com figures com l'Arcadi, que tenen un magnetisme, no? Aquest concepte de magnetisme que no saps exactament què és, però que atreuen i que embolcallen i que fan arribar el seu missatge a gent que potser d'una altra forma no arribaria. El cas del Busqueta, per mi, deixa'm trencar una llança. Vull dir, encara que ja portem 2 hores i no sé qui haurà aguantat fins aquí quan publiqueu això, pobra gent. Però bueno, hòstia, una persona del capital humà, polític, econòmic i crític del Busqueta, és igual. No vull assenyalar responsables. Que qualsevol analitzi el seu pas per la política institucional i pensi si realment una persona així mereix un passi per la política institucional i per la representació així. O sigui, per mi això és un... És que... Vinga, que vagi bé, saps? O sigui, perquè és que és una persona que té empenta, que està a tot arreu, que està formadíssima, que porta anys formant a tothom, que té una capacitat de comunicació brutal, que té una energia que flipes. Hòstia, no sé, alguna cosa passa quan tens un lideratge natural, per exemple, tan important com aquest i no el capitalitzes de cap manera. Llavors, això no pot ser... No podem passar de fer aquesta reflexió, jo crec. No? Alguna cosa falla, joder. És que... Però bueno, content d'acabar amb aquesta abraçada al Josep Manel, perquè, macho... Totalment. Doncs res, moltes gràcies, Pau. Gràcies a vosaltres per la paciència. M'ha estat una bona estoneta. Jo, és que sabeu que no sé tallar. Després la Meri... Jo tampoc, vaya dos. Com ho disfruto jo aquí, que m'encanta, doncs jo no sé parar, saps? No trobo el moment. Una llàstima que no acabem amb un duo musical, que ho deixem pendent per la següent, això que acabi amb un duo musical. I res, moltes gràcies per acceptar, Pau, i superinteressant. Estaria jo aquí 2 hores més, però tu... Una mica mosaic i fragmentari, una mica d'aquí i d'allà, però si ha sigut estimulant en alguna part, doncs mira, fantàstic. I si no, ens ho hem passat bé. I gràcies a vosaltres, la veritat, a la gent de Facto, que a més també ens veu ajudar molt quan vam començar nosaltres, que anàvem més perduts que un pollo sin cabeza, que es diu, i sort que teníem els vostres telèfons alguna vegada perquè els que no tenim cap experiència poguéssim surfejar algunes de les coses que ens vam anar trobant amb la COPE. Així que agraïdíssim per vosaltres i una abraçada molt forta a tots els socis de Facto.
Que bé, merci Pau, una abraçada. I merci a la Meri també, la responsable de comunicació, que no sé si la veureu en vídeo, però està per aquí també. Gràcies, Meri. I a tota la resta ens veiem segurament en un parell de mesos. Ens estem plantejant si potser fem algun mes, però ens veurem en un parell de mesos amb una altra conversa dintre del web i el butlletí de Facto, sabeu que ho podeu trobar, i també a les xarxes socials de Facto. Fins aviat. Fins aviat, adeu.